Dona, ja en la llum, eternitzada en la contemplació. Som junts, ningú no ho creuria. Aquí els capvespres són tan bells, de colors desconeguts, així els volies. Dona en llavis de pluja, ens besem, l'ànima és pell subtil. Tot havia acabat, o això semblava, el nostre vaixell en la mar. Jo no sé en quins penya-segats va quedar encallat. Jo no sé en quines platges nocturnes va quedar adormit. Sota quines constel·lacions ara ens mirem perplexos. Som vius. Dona en pau. Érem hivern i aquí som de nou, en aquesta herba il·luminada per no sé quines llums, en no sé quins jardins, vora jo no sé quines platges. Aquí som ara, celestes, joves, sobre altres rosades, estrenant carícies, units a l'amor. A la llunyania contemplem estrelles no nascudes, no mortes, sense temps, mons perduts. Jo no sé en quina lluna remota, en quin univers ens estarem estimant. No sabíem res d'aquest país sense nom, nou, però ens estimem en silenci i no fem preguntes. Potser és el país on tot neix, quan tot sembla que s'acaba. Aquest podria ser el sentit de les coses, però callem i parlem sense paraules. Constatem, ens acariciem a trenc d'alba. Això és tot, i res més. I així està bé. Ara podem estimar-nos sense perquès, viatjant en l'amor a través dels espais. Que bella la teva bellesa, eterna semblava i eterna era. Jo no sabria descriure-la, però et beso al front com una núvia il·luminada. Que bella la teva mirada, jo no sabria definir-ne la llum, però beso els teus ulls, així que el teu amor era més fort que el no res. Res no deies, la teva joventut era més forta que el temps i que els dies. Ara ens besem, ens crèiem vells i ara ens besem com enamorats a l'inici dels temps. Així que era veritat, hi havia vida més enllà de tots els naufragis, hi havia un altre temps més enllà del temps, unes altres besades més enllà de la gran mar, un altre amor que eternament estimava, que eternament reneixia quan el sol semblava haver-se ofegat per sempre més entre les aigües.